La situació de pandèmia segueix provocant anul·lacions, suspensions i ajornaments. En aquest cas, la més immediata a nivell teatral, la de la tradicional Innocentada de Manresa, que, com és habitual, es representava a primers d'any. Enguany, i degut a la pandèmia, els organitzadors han decidit posposar-la per a temps millors. Pel que fa al mes de febrer, degut a la situació actual de pandèmia, Parc de la Séquia ha decidit no organitzar el conegut esdeveniment al camp de futbol del Congost del partit de les dues pilotes durant les festes de la llum del proper mes de febrer, però sí que es durà a terme l'habitual Transsèquia, que enguany serà una edició especial amb moltes mesures de seguretat que s'estan acabant de decidir. També el dissabte 27 de febrer, de 10 del matí a 2 de la tarda, al Museu de la Tècnica de Manresa s'hi farà un taller de tintura natural de llana amb plantes tintòries de la Catalunya medieval, amb introducció a la tintura vegetal i l'aplicació pràctica de tot el procés de tintat, per preparar un mostrari de llanes amb els colors de tres plantes tintòries emprades en l'època medieval a Catalunya.